Situat entre Das i Fontanals, molt a prop d'Alp, l'aeròdrom de la Cerdanya gaudeix d'una ubicació immillorable i ofereix una gran varietat d'activitats aeronàutiques que complementen la variada oferta turística de la comarca. És un aeròdrom que és molt polifacètic, hi ha diferents disciplines aeronàutiques, totes elles d'aviació general, no comercial de moment, i llavors les que hi ha són el vol a vela, vol sense motor, que són aquests avions que volen mitjançant els moviments de la massa d'aire. És per al que més es reconeix l'aeròdrom aquí a la vall de la Cerdanya. Després hi ha avionetes amb motor, també tenim ultralleugers, que són avionetes de nova generació, que són de construcció molt recent, han millorat molt i de fet és el que ara s'està popularitzant més, sobretot a l'entorn aquí més pròxim de la comarca. Si tens ganes d'aprendre a volar, l'Aeroclub Barcelona Sabadell ofereix cursos d'iniciació i de pilot privat d'avió al propi aeròdrom. Aquí hi ha una empresa gran que és la que genera la principal activitat a l'aeròdrom, que és l'Aeroclub de Barcelona Sabadell, i a més fa escola, que és el que permet crear el brou i divulgar l'aviació ja no només a la comarca, sinó molta gent que ve de fora per explotar les possibilitats que té aquest aeròdrom. En Jaume Atxarà és el president de l'Associació d'Hotels i Càmpings de la Cerdanya i s'ha tret el títol a l'Escola de l'Aeròdrom. Fent-te soci de l'Aeroclub tens l'oportunitat de poder gaudir de tota aquesta sèrie d'aparells que hi ha aquí i et poden donar classes i pots treure els títols i aprofitar la valla aquesta meravellosa que tenim, que ens dona la possibilitat de tindre aeròdrom degut a la seva amplitud. L'aeròdrom a la Cerdanya està molt ben situat, està al mig d'una vall a part de molt bonica, molt espectacular, amb un entorn paisatgístic genial. També té unes condicions molt bones per realitzar totes aquestes activitats aeronàutiques, sobretot la de vol sense motor. I per aquest motiu som un referent a tota Europa i molta gent d'arreu del món ve aquí amb els seus propis avions per volar i explotar tot aquest potencial que té la Cerdanya per al vol sense motor. A més de tindre estacions d'esquí, senderisme, muntanyisme i bicicleta, cavall, quads, en fi, que tenim, ens acompanya la climatologia que tenim aquí, que és una excepció en el Pirineu, que és climatologia mediterrània, que ens dona molts dies de sol per poder gaudir de totes aquestes coses que ens ofereix la Cerdanya.